Si en el zero ofeguem el res, l'espai en blanc el no res de més, i busquem girant-lo ràpid l'halo al·lucinatori diví, la dadiva de l'art que ens anella enclota en si el principi i la fi. Són cercles en l'oïda i l'ull, la plana manifestació matemàtica d'un mot cop crit en la calma. Però quan un cercle i un altre cercle s'entrecreuen en el finit, s'entortolliguen en l'infinit, quan un desdiu el que l'altre diu en l'oralitat de l'ardor, llavors creixen altres cercles en el si i es constitueix comunitat de vida. Una comunitat de vida feta de rèpliques girajonses, entrant i sortint, capbussant-se, torçant l'espai a fi que l'espai sigui el buit que es fa dins. I així és que creix el buit del sentit fins a la paraula que reverbera un espai fet temps. Són veus les que s'aixequen rodant en el remolí de la història amunt, de la història caiguda avall, i nosaltres som llum i aigua, dues èlits oposades i tres, fent infinit el finit dins fora.